Molt bé, bon dia a tothom. Deia Camus, com vam poder escoltar ahir, que un escenari de teatre és un dels llocs del món en què era feliç. Jo diria que avui aquest escenari de la sala polivalent Albert Camus de Sant Lluís és sens dubte un dels llocs del món en què l'equip de les trobades i premis mediterranis Albert Camus som feliços. I per tant, benvingudes, benvinguts tots en aquesta quarta edició de les trobades mediterrànies Albert Camus. Aquest projecte, com sabeu, els qui repetiu, va començar el 2017 per celebrar el 60è aniversari de la concessió del Premi Nobel d'Albert Camus i vam decidir des del primer any que cadascuna de les trobades estigués emparada pel pensament, evidentment, de qui és la nostra brúixola, la nostra guia, i també per algunes figures mítiques, com Miguel Ángel ha recordat abans, perquè, com deia Camus, els mites no existeixen per si sols, sinó que esperen que els representem. Aquestes figures mítiques les hem col·locades al capdavant d'aquestes trobades no per allunyar-nos de la realitat del món, ans al contrari. Com Miguel Ángel ho ha recordat, el 2017 estàvem sota el signe d'Ítaca, el 2019 vam decidir d'estar emparats per Prometeu per explorar els camins de la rebel·lia i el 2021 era el signe de Nèmesi, la deessa de la justícia i la solidaritat, per entendre que l'única via per evitar la violència inherent a la rebel·lia és el diàleg. I aquest any, un any més, a través del diàleg, ens situem sota el signe de Sísif, un Sísif que en Camus ens va ensenyar a imaginar feliç, aferrat a les seves roques, projecta cap a un futur que sap que sempre haurà de tornar a començar. No desisteix en remuntar el pendent. Un Sísif que resisteix, i per això aquestes primeres jornades les hem titulat els llocs de resistència. I per aquesta primera jornada el que pretenem és intentar veure el que el pensament de Camus ens pot aportar, ens pot oferir avui per tractar d'impedir que el món es desfaci. I aquesta tasca l'hem encomanada a l'Agnès Piquel, qui ha dibuixat també el programa a mi i a qui vull agrair la seva feina en aquest treball. Gràcies, Agnès. Quan tinguem aquests elements que l'Agnès ens proporcionarà per prendre consciència de la nostra realitat, per extreure alguns elements crítics, per escapar d'aquest esperit de submissió i explorar al contrari les nostres fragilitats, sempre a través de la cultura, però d'una cultura que tracta d'escapar de la cultura mercaderia o espectacle. Aquesta reflexió l'hem encomanada a Natàlia Menéndez, a Franck Planel i Nahi Mirin, per després començar els camins de la no submissió, i Abderrahmane Sissako ho farà més que bé. La cultura de no resignació que pugui preservar un pensament lliure, i aquesta reflexió ens la portaran Laura Fernández i Antonio Muñoz Molina. Això va unit a preservar un pensament lliure, a aprendre a ser ciutadans subjectes, i per això, segons la frase de Camus que deia l'objectiu de l'art, l'objectiu d'una vida és d'augmentar el grau de llibertat i de responsabilitat que hi ha en cada home i en el món. I, sens dubte, cadascú ho fa a la seva manera. L'artista Gaubo, Belén Copéry, escriptora, i activista Pascal Obolo. Una jornada que tancarem amb el títol següent: la veritat cal construir-la com l'amor, com la intel·ligència. I continua: res no ve donat ni està promès. Tot és possible, però per qui accepta d'arriscar-se. És aquesta aposta que hem de mantenir en un moment en què ens ofeguem entre tanta mentida. És l'única manera que s'obrin les portes, acaba dient Camus. I qui ens obrirà aquestes portes? Doncs seran Agnès Llobet, poeta i actriu, amb l'artista visual Karima Achado.
portes obertes que ens permeten teixir llocs per construir altres possibles, altres imaginaris. I aquesta és la segona i darrera jornada. Aquesta edició no utilitza aquesta frase de Camus dels llocs del món per situar-nos geogràficament en el món, sinó per permetre'ns d'entreveure aquests llocs que ens permeten anar contra, revisar la història com ens l'han contada, restituir el lloc de les dones d'altres cultures, buscar els llocs en què puguem percebre les interrelacions del món, unir el que està aquí i allà. Explorar els llocs com l'art, el teatre, la invenció de les idees, i per això tindrem en primer lloc Anne Bruto i Alexis Lager com a camusians, també resituar-nos en la reparació i finalment qui millor per parlar-nos d'aquest lloc del teatre que personalitats d'aquest àmbit com Marta Pazos, Mohamed El Atar i Ibris Kissis. Són aquestes visions dels llocs del món que convoquem avui i demà al dematí a Sant Lluís, aquí a Menorca, en el lloc dels orígens. A través del diàleg tractarem de fer-vos sentir la vibració del nostre compromís de totes les edicions i, sens dubte, d'aquesta de donar-ho tot en el present. Benvingudes i benvinguts. M'agradaria dir en primer lloc la meva alegria per estar aquí amb tots vostès, gràcies a les trobades als qui les han pensat i que ens acullen també. Gràcies, Miguel Ángel, Sandra, del fons del meu cor. I aquest dematí penso en Michel Barré, l'amic fidel del qual lamentem la desaparició. Impedir que el món no es desfaci. Recordem sovint que en Camus dedica al seu professor els discursos de Suècia quan els publica. Recordem menys sovint que en el discurs d'Estocolm. Ell mateix, al desembre del 1957, parla de l'honor que li acaba de ser fet amb el Premi Nobel de Literatura sobre tota la seva generació que mereix d'ésser saludada i animada perquè la seva tasca és immensa. Cito Camus que cada generació, sens dubte, està destinada a refer el món. La meva sap, però, que no el tornarà a fer. Però la seva tasca és potser encara més gran. Consisteix en evitar que el món es desmoroni. La meva tasca aquest matí és fer ressonar aquestes paraules en tota la seva magnitud. Aquesta generació, nascuda a la dècada del 1910, va assolir la majoria d'edat durant l'auge del feixisme i de la Guerra d'Espanya. Va conèixer la Segona Guerra Mundial, va presenciar l'univers dels camps de concentració i va ser testimoni del poder destructor de la bomba atòmica. Evidentment, la situació no és exactament la mateixa 66 anys després, però les paraules de Camus definint l'herència de la seva generació són estranyament actuals. Escolteu, heretera d'una història corrompuda en què es barregen les revolucions caigudes, les tècniques que han embogit els déus morts i les ideologies esgotades, en què poders mediocres poden destruir-ho tot, però ja no saben convèncer, en què la intel·ligència s'ha rebaixat fins a esdevenir esclava de l'odi i de l'opressió. Aquesta generació ha hagut de restaurar
en ella mateixa i al seu voltant a partir de la seva única negació una mica del que representa la dignitat de viure i de morir. Fi de la cita. És el 1957 que fa aquesta observació amarga i al mateix temps esperançadora, perquè aquesta generació ja ha començat la seva tasca. Impedir que el món no es desfaci. Des de la postguerra, Camus mira amb lucidesa França, Europa, el món i utilitza tots els mitjans al seu abast, inclòs el periodisme, per denunciar les forces de desintegració i de mort que actuen en ells, però al mateix temps afirma valors en nom dels quals pot dibuixar unes perspectives, obrir camins, i ho fa com a artista. La conferència d'Uppsala, que segueix uns dies després el discurs d'Estocolm, es titula L'artista i el seu temps. En aquest viatge a través de Camus, a cada pas escoltareu fàcilment els ecos amb el món actual. El 2023, com a l'any 57, es tracta de forjar un art de viure en temps de catàstrofe. Evitar que el món es desfaci, caigui, és, abans tot, viure plenament. La constatació segons la qual el món es desfà no és nou per Camus. Nascut el 1913, orfe de pare assassinat al començament de la Primera Guerra Mundial, va créixer en una Argèlia on la felicitat de viure no mascarava la injustícia del sistema colonial, una injustícia en què França negava els seus propis valors. Durant la Segona Guerra Mundial va entrar a la resistència a través de la xarxa Combat i va esdevenir un dels pilars del diari del mateix nom. A la Lliberació apareix com un dels portaveus de la resistència a través dels seus escrits com a periodista i per la publicació de la seva novel·la La Pesta, que va ser rebuda com una al·legoria de la resistència. Els seus textos de la postguerra immediata estan impregnats dels temes que desenvoluparà 10 anys més tard en el seu discurs d'Estocolm. Nombrosos editorials al diari Combat en destaquen 2 textos i els indico pel seu títol, una conferència que pronuncia als Estats Units el 46 sota el títol La crisi de l'home i una sèrie de 8 articles que va publicar a Combat el mateix any, 46, sota el títol Ni víctimes ni botxins. Evidentment, em recolzaré molt en aquests textos. El que Camus destaca clarament és que l'instint de mort està present en la història, en especial en la història de la civilització occidental. Ja amb les seves cartes a un amic alemany escrites durant la Segona Guerra Mundial i publicades al 1945, mostrava el nazisme com el fruit d'aquest instint de mort que s'havia tornat dominant. En els textos següents mostra com aquest instint va inaugurar un segle de la por i ell en busca les causes i les implicacions. Denuncia una fúria de destrucció mai abans coneguda en la història de la humanitat, una ciència utilitzada per l'assassinat organitzat per estats que sembren el terror per establir la seva dominació. El 8 d'agost del 1945, quan els països occidentals aproven massivament la decisió dels Estats Units de llançar la bomba atòmica sobre Hiroshima, Camus, al contrari, i no són molt nombrosos, ell ho condemna com a terrorisme d'estat. El seu editorial de Combat diu, resumirem en una frase, la civilització mecànica acaba d'assolir el seu darrer grau de salvatgia. Haurem d'escollir en un futur més o menys pròxim entre el suïcidi col·lectiu i l'ús intel·ligent de les conquestes científiques. Fi de cita. Segons ell, la guerra freda que s'instaura en la postguerra no és a la llarga menys mortífera que l'altra, ja que es basa en l'equilibri d'armes d'ambdós bàndols. És el desenvolupament industrial i Camus
no va viure el meteòric desenvolupament de les finances mundials, aquest desenvolupament que té els gèrmens de la mort perquè en nom del progrés i buscant una eficàcia prenem part a favor de l'assassinat, considerant que la fi justifica els mitjans. Si el món es desfà, diu ell, és perquè els éssers humans desapareixen darrere d'abstraccions. Avui diríem darrere de les xifres i les sigles i les taules. I l'evolució d'aquestes abstraccions es regula segons una necessitat evident. Invoquem el sentit de la història. O més prosaicament, repetim, és que no hi ha una altra solució. Només percebut en la seva dimensió històrica, política i social, l'ésser humà ja no és considerat com a tal. Està sol davant d'un sistema inhumà del que se sent un joguet impotent. És humiliat, jutjat i condemnat individualment i col·lectiva. Recordeu la crisi de l'home. Aleshores, com situar-nos per actuar lliurement? Ni víctimes ni botxins, respon Camus. Si callem, prenem part pels botxins, legitimem l'assassinat i ens resignem a les massacres, sobretot quan aquestes tenen lloc lluny. Però no ens podem resignar, encara que sigui en una fraternitat activa amb les víctimes. Ni víctimes ni botxins, cal, diu ell, reconsiderar el nostre pensament i l'acció. Efectivament, els valors s'han pervertit. El socialisme, la revolució, la democràcia, col·lectivització dels recursos, veritat dels fets, tot això ha estat buidat del seu contingut. Qualsevol contracte social, nacional i internacional sembla inabastable. El futur ja no apareix com a possible. Resumeixo aquí el pensament de Camus. Les potències europees i nord-americanes, tan orgulloses de si mateixes, estan conduint a un fracàs moral mitjançant aquest restrenyiment de l'humà i de la perversió dels valors, amb la il·lusió destructiva de fer-los prevaler mitjançant el poder militar i econòmic. Pensem en el ressentiment que, lluny de fer el que fa, és promoure una internacional dels despotismes i dels populismes. En un text escrit el 1948, L'exili d'Helena, Helena de Troia, Camus analitza aquest fracàs en termes d'oblit respecte de l'herència grega, en què destaca la bellesa i la mesura. I això que, diu ell, hem exiliat la bellesa i, com a fills de la desmesura, ens hem embarcat en la recerca de la totalitat i fent això, i el cito, hem desorbitat l'univers. Trobo que és una imatge extraordinària i vivim en la lletjor i les convulsions. Convertida en nihilista, la civilització europea es dirigeix cap a un suïcidi general, afegeix Camus en una conferència a Atenes de l'any 55. I no obstant això, en aquest hivern del món recorda la força dels ametllers que a Argèlia floreixen el mes de febrer. En el seu vell text titulat Els ametllers aboga contra la desesperança davant la força de les armes que semblen haver vençut en el món contra les forces de l'esperit. El cito. Quan vivia a Alger, sempre esperava l'hivern perquè sabia que en una nit, una sola nit freda i pura de febrer, els ametllers de la vall dels Cònsols es cobririen de flors blanques. Em meravellava després de veure aquesta neu fràgil com resistia a totes les pluges i el vent del mar. Cada any, no obstant, persistia just el temps necessari per preparar el fruit. Fi de cita. Camus es recolza en aquesta imatge dels ametllers i també en les virtuts de l'esperit preconitzades per Nietzsche, per afirmar amb força que davant de la força de les armes sempre podem oposar la força de l'esperit que, sense pes, i cito les darreres paraules d'aquest text, resisteix a tots els vents del mar per la virtut de
la blancura i de la sàlvia. Camus no nega el tràgic, però rebutja la desesperança i en aquest mateix text Els ametllers dibuixa camins pel futur. Situa aquestes frases magnífiques, però després les comentarem en les properes hores. La nostra tasca d'homes és trobar les poques fórmules que calmaran l'angoixa infinita de les ànimes lliures. Haurem de recosir el que està desgavellat, fer imaginable la justícia en un món tan injust, la felicitat significativa pels pobles enverinats per la desgràcia del segle. Naturalment és una tasca sobrehumana, però les tasques que els homes duen molt de temps a complir s'anomenen sobrehumanes. I com dur a terme aquestes tasques? En primer lloc, no es tracta de refer el món. Camus només desconfia de les ideologies que ho prometen tot per demà. Es nega a justificar-les amb la idea de progrés, com la que havia introduït la il·lustració, els poders del dret diví. Escriuen, ni víctimes ni botxins, vol definir les condicions d'un pensament polític modest, és a dir, alliberat de qualsevol messianisme i alliberat de la nostàlgia del paradís terrestre. Fi de cita. La nova utopia consistirà en primer lloc a voler salvar els cossos i, per tant, a treballar decididament a favor de la pau, i de les condicions internacionals pel seu manteniment. Estava pensant en les paraules punyents de Miguel Ángel i això és el que m'ha emocionat. Però estem en el mateix fil del pensament. Camus, doncs, és un futur que les generacions adultes no han sabut preparar i que les generacions següents millor armades hauran d'inventar, espera ell. Què ens instaria avui a nosaltres que preparem tan malament el futur dels nostres nets? Aquesta utopia modesta implica que tots transformem les nostres paraules i el nostre pensament. En la crisi de l'home, la conferència afirma hem de cridar, d'anomenar les coses pel seu nom. No pensem malament perquè som un assassí, som assassins perquè pensem malament. Així es pot ser assassí sense mai haver matat ningú, aparentment. El primer que cal fer és, per tant, rebutjar pura i simplement mitjançant el pensament i l'acció qualsevol forma de pensament realista i fatalista. Aquesta és l'obra de cadascú de nosaltres. Condemnant qualsevol forma de pensament realista i fatalista, Camus no aboga contra la lucidesa. Els dos adjectius s'expliquen mútuament. Sovint s'aconsella al contestatari que sigui realista, que es resigni, no hi ha alternativa. Camus rebutja la resignació amb totes les seves forces. Creure en el poder de l'esperit i de les paraules és el principi i a vegades la fi de tot. A partir d'ara, l'únic honor serà de sostenir obstinadament aquesta aposta formidable que decidirà finalment si les paraules són més fortes que les bales. Per orientar aquesta lluita, Camus no busca el sentit, perquè l'absurd sempre està aquí, sinó que proposa valors. En el primer cicle de la seva obra, centrat en la noció d'absurd, havia mostrat com es pot viure quan s'ha acceptat el fet que res no té sentit, quan hem afrontat aquesta condició tràgica de l'ésser humà en comptes de buscar respostes filosòfiques o religioses. Ho havia mostrat a través de personatges com Meursault o Sísif o Calígula, personatges solitaris, enfrontats a la desgràcia i a la mort. Certament, Calígula, romà tancat en el seu dolor i els seus somnis bojos d'emperador tot poderós, a diferència de Sísif i Meursault, que cadascú a la seva manera saben obrir-se al món. Ambdós són lúcids. Sísif sap que els déus l'han condemnat per sempre més a aquest càstig absurd. Meursault sap des de fa temps que res importa, que la mort que ve s'ho endurà tot per avançat. Ambdós també tenen coratge. Meursault surt de si mateix per cridar al capellà de la presó aquesta veritat paradoxal.
El capellà no està en la vida, mentre que ell, condemnat, viu plenament i estaria disposat a vivir-ho tot de nou. Sísif rebutja qualsevol recriminació contra els déus, dels quals renega. Es limita a complir la seva tasca, per molt absurda que sigui, sabent que la lluita mateixa cap a les altures és suficient per omplir el cor d'un home. Camus mostra Sísif i Meursault amb el cor ple. Meursault, plenament obert al record de la seva mare i el món, pot dir: he sentit que era feliç i que continuava sent-ho. I ho sabeu, cal imaginar Sísif feliç. Uns valors que estaven presents en aquest primer cicle de l'absurd, però que poden recolzar aquesta lluita contra la mort en el món present, i Camus ho il·lustra en La pesta o a la seva obra de teatre L'estat de setge. Ha mostrat personatges que lluiten conjuntament contra el mal que s'aboca en els homes, ja sigui en forma d'un virus, d'un bacil o d'un dictador. Lluiten en nom de la fraternitat perquè comparteixen aquest mateix destí. El cronista de la pesta només pot ser un dels uranesos tancats en aquesta ciutat assetjada per la pesta. Diego està afectat pel mateix mal misteriós que els demés opositors al dictador. En la seva amarga lluita que duen a terme, els sembla que perden per moment la seva sensibilitat, i això no impedeix, però, que els infants i les dones estimades morin, però al final els dos herois entenen en el més profund del seu ésser la importància de l'amistat, de l'amor i la ternura. En l'estat de setge, Diego escull morir perquè la victòria visqui, perquè aquest món necessita que les nostres dones aprenguin a viure. Nosaltres mai hem estat capaços sinó de morir. El doctor Rieu, que ha lluitat amb totes les seves forces contra l'epidèmia, entén que l'essencial no és que aquestes coses tinguin un sentit o no. Es tracta de veure que es respon a l'esperança dels homes, i el que es respon és una frase de la novel·la, i és que si hi ha algú que sempre es pot desitjar i a vegades obtenir, és la tendresa humana. El mateix Camus va dur a terme aquesta lluita contra les forces de l'amor en directe, perquè com a periodista i com a intel·lectual embarcat, perquè no li agrada el terme compromès, va poder fer ressonar les seves paraules a França i més enllà, perquè va tenir notorietat durant la Segona Guerra Mundial i durant els anys 40. Tot i que els seus discursos, conferències, articles creen polèmica, fa sentir la seva veu, una paraula que proclama els valors ètics, no s'erigeix en salvador ni en predicador de la moral. Els seus detractors l'acusaran d'això. Desperta consciència, recorda la força de la resistència, parla en nom dels éssers humans, no en comptes dels éssers humans, sinó que parla de les persones contra la història que els esclafa. No està sol. A França i també a tota Europa dialoguen persones de bona voluntat, intel·lectuals que lluiten en nom dels mateixos valors que ells, sovint davant del fracàs i la soledat. És un dels únics a França que ho fa contra l'estalinisme en aquella època. A partir d'aquest diàleg, els investigadors actuals estan traient a la llum petjades fascinants que mostren un clima intel·lectual europeu que vol, en paraules de Camus, tornar les coses a un principi per fer reneixer una societat viva dins d'una societat condemnada. I estem en aquest punt avui dia. I Estocolm pot saludar el que la seva generació ja ha fet per començar a complir aquesta tasca. És cert que en molts llocs del món manté aquesta doble aposta de veritat i llibertat, i a vegades sap morir sense odi per això. No em quedaré amb aquestes paraules perquè es desenvoluparan més endavant, i també la relació entre el treball i la cultura. I només citaré una bonica imatge que fa servir: refer amb totes les persones un arca de l'aliança.
que torna a l'esfera humana la imatge bíblica de l'aliança de Déu amb el seu poble i deixa sorgir la imatge de l'arc de Sant Martí per apuntar a una federació universal. L'artista, com tot ésser humà, treballa en aquesta tasca col·lectiva. La creació és un dels mitjans d'anar en contra de tot això que passa al món. I Camus ho fa amb els seus mitjans, i ho he dit, la seva conferència, l'artista i els seus temps, i afirma aquesta responsabilitat específica de l'artista. Escriure, diu, és un honor, el que implica una obligació de solidaritat. Es tracta, sobretot, d'una consciència clara del que comparteix amb els altres, és a dir, el món tal com és, avui, ara i més àmpliament, la dolorosa condició humana. Després arribaran els actes, és a dir, les obres on ressonarà la desgràcia i l'esperança dels homes. Però la seva creació necessita soledat. L'artista no pot crear en el soroll i l'entreteniment, en el sentit pascalià del terme. La bellesa, la que rebem, tant com la que intenta crear, demanen un cara a cara aspre. Camus medita molt sobre la soledat irremeiable dels vertaders artistes. La seva conferència, l'artista i el seu temps evoca Nietzsche. Per ell és un artista filòsof i cita: ha entrat en una soledat definitiva, esclafada i exaltada alhora per una perspectiva d'una obra immensa que havia de realitzar sense cap ajuda. I aquí hi ha el dilema que desenvolupa Jonàs o l'artista treballant a l'exili i al regne. Després d'una època d'esterilitat, el pintor Jonàs retroba la seva estrella, però abans d'aquest passatge té un llenç completament blanc, en el centre del qual hi havia escrit de molt petit una paraula que es podia desxifrar, però que no sabia si s'havia de llegir solitari o solidari. La tensió no és, com es diu molt sovint, entre un pol negatiu i un altre de positiu. No, l'artista té una necessitat imperiosa de soledat, però s'aïlla dels altres. Als anys 50, Camus va viure aquesta tensió en forma d'esgotament personal. També va passar per seriosos moments de dubte pel que fa al seu talent de creador, com sobre els riscos d'impostura que corria en expressar-se. En nom de qui era legítim? Per ell crear era crear amb paraules, però podia evitar que el món es desfés. Des dels anys 30 no va deixar de reflexionar, d'entrar en diàleg amb artistes i filòsofs, de reflexionar sobre la paraula, el seu poder i els seus impassos. Aquesta meditació va desembocar en una fórmula que trobem a la introducció de l'home revoltat. Parlar ajuda, repara. Si en el context es tracta de l'enfrontament de l'home amb l'absurd, l'expressió que es fa servir adquireix un significat més important en aquests anys de crisi. Ell respon a si mateix quan escriu en els poemes en prosa de la posteritat del Sol, una obra que es publicarà després de la seva mort: parlar separa també. Tanmateix, no es tracta de callar, sinó de parlar d'una altra manera, de parlar des d'un altre lloc. I això ho entenem millor si llegim el breu poema de la posteritat del Sol. I llegeixo: el dia s'acaba, les fulles cruixen, tornarem a esperar, t'agrada més des d'aquí, parlar separa també. És Camus qui va escriure això a la posteritat del Sol. La paraula no és comunicació quan està mal ajustada i des de lluny ens agrada més, a vegades podem comunicar-nos més profundament. A començament dels anys 50, Camus es va plantejar el tema del règim de les paraules que ha de triar l'escriptor artista per impedir que el món es desfaci. Des de la guerra, ho he dit, i ell va tenir una paraula pública. La seva obra es va desenvolupar per la via filosòfica que
li havia assignat abans de la guerra el cicle de l'absurd, llavors del de la revolta, i que està travessat també pels mateixos temes i valors que el discurs públic. Com situar l'aquí des d'on ell podrà estimar i parlar millor? Evidentment, el teatre ocupa per ell un lloc important. I demà ho veurem. Aquí només ho esmento, aquest enllà d'on parlem al món i pel món. En els anys que precedeixen la seva mort accidental, Camus volia treballar en un teatre parisí on pogués fer els seus projectes, i això havia de concretar-se el 1960. L'aquí, des del que vol i ha de parlar, doncs és a partir de 1954, el que encara no s'anomenava la guerra d'Algèria, és en aquell moment en què el món es desfà de la pitjor manera. Camus parla d'Algèria primer en discursos, en assajos o la intervenció directa, com quan demana una treva civil per Algèria que va llançar Alger al gener del 56 per iniciativa d'amics liberals de les dues comunitats, però va ser un fracàs. Aleshores va reunir tots els textos que havia escrit sobre Algèria i el juny del 58 es va publicar aquestes cròniques algerianes, i aquesta recopilació de 20 anys de textos es va convertir en el balanç d'un doble fracàs, el de França a Algèria i el seu propi fracàs. Havia d'explicar Algèria d'una altra manera, no per treballar per mantenir un status quo injust, sinó per inventar la comunitat del futur, per afirmar que era possible i desitjable, fins i tot quan sembla que sigui impossible. I cito: vull creure amb totes les meves forces que la pau sortirà en els nostres camps, a les nostres muntanyes, a les nostres costes, i que finalment àrabs i francesos, reconciliats en la llibertat i en la justícia, faran l'esforç d'oblidar la sang que els separa avui. Parlar d'Algèria és fer-la aparèixer d'una altra manera, a través de l'art, és a dir, en les seves narracions. De fet, a través de l'espai-temps i dels personatges, Algèria entra a les novel·les L'exili i el regne i El primer home. Els arxius de feina de la novel·la inacabada ens mostra que la qüestió d'Algèria hauria estat un tema molt important, però la novel·la va més enllà, que apunta a una dimensió universal, inherent a la tasca específica de l'artista. Si vol evitar que el món es desfaci, l'art ha de reunir els homes, fent ressonar el silenci, ha de commoure a la major quantitat possible d'homes, oferint-los una imatge privilegiada del patiment i les alegries comuns. Com que ha entès això, Camus va iniciar ja un canvi profund en la seva escriptura, escriure des de l'interior de l'amor. Això ho canvia tot. No només parlarà del que estima, sinó que escriurà d'una altra manera, deixant que l'emoció surti, deixant que surti el lirisme. No es tracta d'explicar al món la seva petita història, perquè de fet es nega a escriure la seva autobiografia, sinó que a través dels membres anònims de la seva família, el primer home vol mostrar l'ésser humà esclafat per la història, com la mare del protagonista, que acaba d'assabentar-se de la mort del seu marit, assassinat el 1914 a Verdun, i cito: va quedar-se muda i sense llàgrima durant moltes hores, agafant a la butxaca el paper que no podia llegir i mirant en la foscor la desgràcia que no en tenia. Camus també vol donar testimoni de la dignitat d'aquesta gent pobra. També vol una i una altra vegada lluitar, i cito, per preservar la part de l'home que no pertany a la història, la part en la que es pot ser plenament humà. I vaig acabant. Evitar que el món es desfaci és lluitar per la veritat i la llibertat, com es repetirà una i una altra vegada en aquestes jornades, però també és donar una oportunitat a la vida i a l'alegria, descobrir en nosaltres una llum i preservar les fonts, com ho diu magníficament a En retorn a ti passa, i cito:
Vaig redescobrir a Tipasa que era necessari conservar en un mateix una frescor, una font d'alegria, estimar el dia que s'escapa a la injustícia i tornar a la lluita amb aquesta llum conquerida. Aquí vaig trobar la bellesa antiga, un cel jove, i vaig mesurar la meva sort. I vaig entendre que en els pitjors anys de la nostra bogeria el record d'aquest cel mai m'havia abandonat. Era aquest cel el que al final m'havia impedit caure en la desesperació. Enmig de l'hivern, al final vaig saber que en mi hi havia un estiu invencible. El món d'avui es desfà, de manera molt més greu encara amb la catàstrofe climàtica. La tasca de les generacions futures cada vegada és més feixuga. Ens correspon a nosaltres donar-los l'impuls i Camus ens ajudarà a fer-ho. Gràcies.